El Centre Específic d'Educació a Distància de la Comunitat Valenciana és un centre públic i gratuït on es pot estudiar batxillerat, cicles formatius, graduat en educació secundària, així com idiomes i preparació per a proves d'accés a cicles i a la universitat. Tots aquests estudis es realitzen a distància. Poden estudiar persones residents en la Comunitat Valenciana, majors de 18 anys que desitgen completar la seva formació. S'ofereix una àmplia oferta formativa que condueix a titulacions oficials. Els estudis a distància es poden compaginar amb altres ocupacions, adaptant els diferents ritmes d'aprenentatge, matriculant-se d'un curs complet o d'assignatures soltes. Tot l'ensenyament al CEED és a distància i es du a terme a través d'una plataforma en línia anomenada Aules. Aules és un lloc web segur, senzill i accessible des de qualsevol dispositiu. Aquesta plataforma permet lliurar tasques, fer treball col·laboratiu, comunicar-se amb professorat i alumnat, realitzar proves d'avaluació, emmagatzemar el material d'estudi, etc. En la plataforma Aules, les matèries s'organitzen en aules virtuals, tutoritzades per professorat que dona suport i fa el seguiment de l'alumnat al llarg de tot el curs. Les classes s'anomenen tutories i tenen format de videoconferència. Poden ser col·lectives, amb els companys i les companyes del curs, o individuals, amb el professorat, dins d'un horari establit de matí o de vesprada. Per accedir a les tutories es fa servir la plataforma Teams de Microsoft. El CEED, com a centre digital col·laboratiu, proporciona a l'alumnat una identitat digital que permet accedir a les eines digitals, com ara Office 365, i a la plataforma d'estudis una volta completada la matrícula. Al CEED treballa un equip de més de 150 professors i professores dels diferents estudis. Cada alumne té un tutor personal de referència, a més d'un professor per cada matèria, que des del centre dinamitza l'aula virtual, dona retroalimentació a les tasques i atén les tutories col·lectives i individuals durant tot el curs. El Centre Específic d'Educació a Distància disposa d'un departament d'orientació que té com a finalitat oferir orientació personal, acadèmica i professional a tot l'alumnat que ho necessite. Com que tot és a distància, cal tindre i fer ús de dispositius digitals, bé siga tauleta, mòbil, ordinador i una connexió a internet estable. Amb tot això, l'educació a distància requereix emprar eines de treball digitals i tindre certa competència per a fer-ne ús. Acceptes el repte? Estudia amb nosaltres.